Costa Brava! Aquesta marxa és una queixa, una crítica i un clam per salvar les pinedes de la Costa Brava. Hem analitzat els planejaments urbanístics i coneixem que hi ha més de 60 pinedes i retalls de boscos a primera línia de mar que estan en perill i que seran urbanitzats si els ajuntaments no modifiquen els planejaments. Amb el Anonymous, amb aquest veler, anem a veure la costa des de mar per mostrar espais en perill.